Bona tarda. Quin fàstic d'aquesta gent que es pensa que jo soc com el Fernando Alonso, una cosa com aquesta, que jo vaig a venir a la França i jo vaig a venir com el Fernando Alonso i com altres persones de la mateixa classe, de la mateixa classe. Això és molt bé. Doncs no, jo no soc Fernando Alonso, jo no porto... Jo estimo molt la França i espero, no tinc altra opció i això és tot. Doncs no, jo no soc el Fernando Alonso, de vegades jo me faig unes masturbacions perquè no tinc cap altra opció per la, com l'he de dir, avec la pédagogie no o manipulació, moviment, que estic acostumbrat a viure on estic. Doncs avui vaig anar a fer una cosa i això és tot. És l'únic camí que hi ha i una diada jo vaig a fer en vídeo. Perquè el camí que tenim és el camí dels peders, dels trans, perquè les lesbianes, les trans masculins, estem encara dins la merda i pitjor que tothom, i les intersex també, que no cal els oblidar, perquè són els pitjors, jo penso. Doncs totes aquestes dins el moviment, perquè tenim, jo vaig a fer una diada en vídeo per explicar per què uns van a reeixir dins la societat, perquè és més fàcil per la societat, perquè han pogut aquesta gent fer perquè els gais, els bisexuals i els trans, els MTF, perquè són millor, perquè hi ha molta més visibilitat. No vol dir, simplement jo parlo de la construcció, de l'únic que avui la meva generació o la generació d'abans tenim, que és això que tenim i el que tenim és això solament. Doncs jo vaig a fer un vídeo que potser molta gent no li va agradar perquè és un vídeo que va parlar per les construccions. L'únic que tenim avui, que tenim que avançar més i tenim que fer, perquè solament tenim els jocs per als gais dins tot el món i perquè les petits no hi ha lloc encara per a les dones lesbianes amb tota la diversitat i també els nois trans. Com podem, perquè quan jo vaig estar a Barcelona i vaig a fer les anàlisis i compreneix el que soc, per què se passa això amb la gent, parlar i tot això, jo vaig a comprendre que jo no tenia cap resistència social, no tenia cap resistència social i per això ma mort social es duu a això, no? Doncs jo penso que l'enemic és el MEC 6, és clar, el MEC 6 i els peders i les dones heterosexuals, com també moltes dones bisexuals, com els estimen les vergues, és una cosa com aquesta, doncs és normal que són la dominació dins el col·lectiu o qui està més alliberat i qui ha posat les primeres pedres, per dir i perquè els altres del col·lectiu no podem i estem a les bars lesbian tanca, no hi ha massa i tenim molts conflictes dins el carrer, tota la tensió i tot això. Doncs una diada jo vaig a fer aquest vídeo, potser jo vaig a fer
un vídeo amb una mica d'humor perquè la gent que vine o la gent que vol lo veure pur comprenèixer això, perquè no hi ha cap jocs perquè no hi ha una constància, perquè és complicat, i això és el més important. Jo penso que és comprenèixer per què es fa així i com podem avançar. Això és tot. Després va veure molta gent que no va agradar perquè tenim que fer l'anàlisi, la crítica a l'interior primer, i després per millor lluitar, per millor fas a la gent, fas a la societat que no vol i que és feta com també s'ha construït nostre col·lectiu. Tenim que comprendre això perquè jo soc clar, per mi la gent la més important, com per les altres, les dominants, són les tetes de vites i les vergues, per mi són les dones, per mi són les dones trans, les dones de tot el món, de tota la possibilitat, les lesbianes, les feministes, les dones que no tenen cap altra opció i que estan també de la submissió absoluta, cap opció, i que això és tot. Doncs això és el que jo vaig a fer una diada, i estic molt content, i vaig a fer la testosterona a un lloc. No hi ha cap altra opció, no tenim els espais, no tenim la força econòmica com els altres, i o sigui la manera d'anar tots juntes, les dones, els trans, les lesbianes i tota la diversitat, perquè és molt gran, i això és el que per mi és el més important. Doncs a Marsella, que puc parlar el català molt mal, de vegades se sort millor i estic molt content, i també parlo el francès, l'anglès i milions de llengües del món. T'agradi o no, això és tot. I també jo faig la insubmissió lingüística a l'espanyol. T'agradi o no t'agradi. Això és tot. Adeu.